Mijatović. Esplèndid. Mijatović veu desmarcat Viola i este a la gàbia. No s'ho ha pensat el brasiler per a fer el que ha sigut el tercer gol en la lliga. Un gol marcat amb la dreta, que no és la seua. L'acció repetida. Després del servici de Fernando, Mijatović deixa per a Viola i este afusella a Blanedo pel pal.